Aquests són els darrers moments com a porter del Cardedeu del Toni Vila. Aquestes són les imatges d'un home que posa punt i final a 23 anys sota els pals. Es pot dir que és el final, el feliç final d'una llegenda de l'esport, potser la més important del nostre poble. Però anem a seguir tots els actes de l'homenatge que se li va fer el passat dimecres des del principi. Cap a les 8 del vespre i amb un pavelló ple de gom a gom es van començar tots els esdeveniments que la directiva havia preparat. Primer varen ser tots els jugadors de categories inferiors que varen sortir a la pista per saludar i presentar-se al públic. A continuació, els dos equips que s'havien d'enfrontar varen sortir enmig dels aplaudiments, i és que no era per menys. El públic tenia davant seu el Barça, actual campió de la Copa d'Europa, i per si això fos poc, també veien per últim cop el Toni Vila amb la samarreta del Cardedeu. Però no era l'únic. Tot i que l'homenatge era bàsicament per en Vila, també s'acomiadava tres jugadors més, Cesc Seda, Tito Montanyà i Víctor Gómez. I varen començar l'entrega d'obsequis. Pere Àries, president del club, va fer entrega als quatre jugadors d'una placa per cada un. Així mateix també ho feren el Club Petanca i l'Unió de Botiguers. Cal destacar la dedicatòria que posava el trofeig de l'Unió de Botiguers. Deia així, per vendre ben car la teva porteria. Francesc Cot també li va fer entrega del llibre dels 75 anys d'història del Futbol Club Cardedeu, del qual ell n'és l'autor. I ja sense més començar el partit. Cal destacar que el Futbol Club Barcelona va portar a Cardedeu tota la seva plantilla, a excepció del iugoslau Porner, que està lesionat. Com ja era d'esperar, el partit no va ser gens igualat. La forta superioritat dels homes de Valero Rivera no van deixar masses opcions als homes del Cardedeu, que per cert té un equip força jove, degut a la incorporació d'uns quants juvenils que aquest any han pujat a l'equip sènior. Quan es portaven uns 10 minuts de partit, el joc es va aturar i els 4 jugadors que aquell dia penjaven la samarreta van abandonar la pista. Va ser, sens dubte, el moment més emotiu de la vetllada. Veure quatre jugadors que després de tants partits abandonen l'embol no es veu cada dia, i l'emoció no sempre es pot contenir. Enmig dels aplaudiments, en Toni Vila va entregar el braçalet de capità a Albert Fort, l'altre jugador més veterà de l'equip. El relleu dels quatre jugadors el van prendre els joves que aquest any tenen el repte de mantenir l'equip a Primera Nacional. Els nervis i sobretot l'impressió que fa jugar davant d'un campió d'Europa es van deixar notar. El Barça no va jugar al 100% de les seves possibilitats, però tot i així la diferència de qualitat de joc no és cap secret, es va notar. El Cardedeu en alguns moments anava perdut, però mai va baixar del tot la guàrdia. Els tres porters, primer el Toni, després el seu germà Jordi i finalment el Joan Xandri, recent pujat al juvenil, van fer molt bon paper. El Barça també va fer jugar tres porters, l'internacional Lorenzo Rico, que va demostrar sobradament per què se'l considera un dels millors porters del món, i els joves David Barrufet i el juvenil Armand Tarrego. També van portar d'altres jugadors juvenils que van sortir a la segona part, quan el Cardedeu començava a notar el cansament i també el pes dels gols i la força culer. El resultat il·lustra clarament la diferència que separa els clubs amb un potencial econòmic que no té res a veure. El Barça va portar les seves estrelles, Bujovic, Vukovic, Serrano, Rico, Massip, Grau, Undagarín, però qui va brillar amb llum pròpia va ser Antoni Vila. Un cop acabat el partit, amb un resultat de 34-8, la penya barcelonista va voler felicitar el Barça per la conquesta de la Copa d'Europa, entregant-li una placa. Joan Serra, regidor d'Esports del nostre Ajuntament, va entregar un trofeig a cada equip, i així es va donar punt i final a la vetllada d'en Vol al pavelló. A continuació, les dues plantilles, la directiva del Cardedeu, socis i simpatitzants, es van desplaçar a les Pongoles per sopar tots junts i acabar així, tots junts, l'homenatge al Toni. Durant el sopar, que va plegar a 80 persones aproximadament, vàrem xerrar amb diverses persones que tenen una relació directa amb el Toni Vila. Home, significa, doncs, tota una vida, no?, dedicada a un club. Significa, doncs, que molts anys dedicats a una entitat, jo crec que és un exemple a seguir per la canalla, no? Que no se'n vagin a altres clubs, que es quedin a Cardedeu i que el Cardedeu pugui pujar amunt. Per la mare aquí de l'esportista, escolti'm, què ha significat tenir 23 anys el fill sota una porteria? Pues una emoció molt gran. Sí? Sí, perquè ara fa 2 anys que també li van fer el millor esportista i també va ser una emoció molt gran per tot. Recorda quan va començar? I tant, tenia 10 anys. Ja li agradava? Sempre anava darrere la pilota. Sí, sí.
Escolta'm, tu segueixes els jugadors del Cardedeu, sobretot des de petits. Tu recordes el Toni Vila quan era més jove, quan començava? El conec des de la Vinesta. Llavors, en aquells temps, tu calcula els anys de la Vinesta, el havia tingut jo com a jugador, jo sent entrenador d'ell. Tu quan veies aquest Toni Vila tan jovenet, què veies amb ell? Veies ja que seria el porter del primer equip? Se li veia alguna cosa? A aquesta edat no es pot veure res perquè el que han de fer quan són petits és jugar. Jugar, i llavors disfrutant en van aprenent i llavors n'hi ha que arriben i n'hi ha que no arriben. Però el que se'ls ha d'inculcar és que estimin l'esport i que faci cadascú el que pot. Com a president, què ha significat tenir 23 anys, tot i que tu no has sigut president tots aquests anys, el Toni Vila, a l'embol? Jo, jo conec, quan vaig arribar aquí a Cardedeu, jo coneixia en Toni Vila i la veritat és que no sabia què és el que feia, però jo estava a la Junta de Futbol i nosaltres fèiem unes carreres que sortien des de l'Ajuntament i venien a parar al camp de futbol. Sempre els fèiem per Sant Josep i me'n recordo que 3 o 4 anys que els varen fer, en Toni Vila sempre els havia guanyat ell. No sé, la coneixia de que vivíem a prop, però vull dir, no sabia ni en què jugava ni res, però sempre ho tinc gravat allò, que aquests 3 o 4 anys que es van fer aquelles carreres al club de futbol les feia, sempre les guanyava en Toni. Llavors, quan he vingut a treballar al handball, doncs, bueno, l'he vist que era un tio carismàtic, ja ho havia sentit de dir, però un tio carismàtic, vull dir, alegre, vull dir, era l'animador de l'equip, vull dir, bé, vull dir, un tio... Vaja, l'alegria continuarà sense ell. Home, per als viatges i tot això, no sé qui tindrem ara, vull dir, els viatges a l'autocart i tot això era un xou, en Toni. Els sopars que fèiem, vull dir, era l'animador. Suposo que un altre sortirà, vull dir, esclar, vull dir, ara tenim molt jovent, serà tot diferent, no?, però vull dir, crec que en Toni se li recordarà sempre. Jordi, tu ets el comentarista esportiu de Televisió Cardedeu. Fins així un breu resum del que ha significat el Toni Vila. Home, el Toni m'ha agafat infraganti. Bueno, el Toni són 23 anys jugant en vol. Jo me'n recordo, sóc amic d'ell, i de quan jugava al principi a la pista dels Pinatons, jugava de la 20, i quan ja va començar a passar en el primer equip, me'n recordo la primera temporada que vaig jugar en el primer equip, que jugava amb fitxa falsa. Això vol dir que són 23 anys jugant, 15 en el primer equip, i és una cosa que rarament es dona, i menys en aquest tipus de club així, quan els jugadors, vull dir, al cap de 4-5 anys estar en una competició, es retiren. Crec que la fita que ha fet ell ha sigut important, i a part de que... jo sempre he dit que ell podria seguir jugant com a mínim un altre any. Escolta'm, Víctor, què has deixat deixant l'embol? Bueno, he deixat molts amics, els que no veuré, però bueno, també molts records bons amb els companys que he tingut. I bueno, fer esport, que és molt important. I ara em dedicaré a ensenyar a la canalla, que també és una bona tasca per fer. Escolta'm, a mi m'han explicat que ens expliquis alguna cosa de Canàries. Bueno, Canàries va ser un desplaçament molt maco, perquè bueno, he sortit de la península i, a part de que no vaig jugar, no? Però només estar anant allà i sent una de les dues o tres persones que animava el Cardedeu ja era molt important, per això. Perquè tothom està clar que animava els Canaris. Digue'm. Tito, què hem deixat? El handball. Del tot, hem deixat del tot ara. I això què significa? Tenim més caps de setmanes? Deixar coses bones... No, que la dona no et renyi. Principalment que la dona no et renyi, res més. La dona et renyava? Cada dia quan arribava tard. Ara parlant en sèrio, què ha significat per tu aquest pas per la molla del Cardedeu? No, hem estat molt bé aquests 3 anys que hem estat aquí, però ara ja per les qüestions de feina, qüestions d'anar a dormir molt tard, quan acabàvem els entrenaments, doncs ja ho hem tingut a deixar, perquè ja no teníem temps per dedicar la balonmano. De totes maneres, seguiràs seguint a l'embol? Home, i tant. I animant-los a on sigui? A cada desplaçament. El senyor Seda és l'altre que ha deixat el primer equip de l'embol. Escolta'm, que us heu posat d'acord per marxar tots? No, és que fem bastantes coses en conjunt i hem dit, bueno, va, prou, ho deixem córrer i ja està. No, bueno, passa que suposo que era un moment bo. Vam arribar a primera nacional i aleshores, bueno, potser era un moment, després de molts anys, de deixar-ho a l'embol i deixar-ho contents i bé, no?
Creieu que teniu un bon substitut en tota aquesta colla que arriba del juvenil? Sí, bueno, l'únic que els hi pot passar és que estiguin un any una mica difícil a nivell de que han d'agafar experiència, però suposo que per el que hem vist que són gent que en el futur doncs, pot funcionar bastant bé. No? És realment dur estar a Primera Nacional. És dur, fa falta doncs, dedicar-se una mica i per ells, sobretot que pugen d'un juvenil a un Primera Nacional, doncs es nota bastant en un primer any, però suposo que aquest any es poden mantenir i l'any que ve doncs, està molt millor i més adequats. L'Enric Massip és algú que és molt conegut a Cardedeu. Escolta'm, com has vist aquest equip? Bueno, pues he vist un equip molt jove, moltes aspiracions. Suposo que aquesta temporada pues, ha de ser una mica per aclimatar tota la gent que ha pujat nova. I bueno, jo confio molt en la tasca que està fent el meu pare pues, perquè facin coses molt importants. Escolta'm, tu ets un home que coneixes el Toni Vila. Què hem perdut a Cardedeu? Què ha perdut l'embol? Bueno, suposo que, a part d'un gran jugador, pues, una gran persona. No? Jo el coneixia pues, de 3 o 4 anys cap aquí, que és quan ha començat a entrar el meu pare. I bueno, crec que mereix tots els respectes com a persona, sobretot. No? I ja parlant de vosaltres, la Copa d'Europa, com ho tenim, això? Bueno, ho tenim bastant fàcil, almenys la primera eliminatòria. Espero que ens faci el mateix que l'any passat, que arribem a la final i si podem guanyar-la, doncs millor. El Joan Xandri és el nou porter del primer equip del Lambol. Escolta'm, el Toni Vila què significa per tu, mestre? No. Pareu, passeu de mi. Què? Què tal? Jo molt bé, vull dir, tu sota la porteria es veu que també estàs molt bé, però amb el micro davant. No, què ha significat el Toni Vila per tu? N'has pres exemple d'ell? Sí, el que passa és que m'ha sabut greu que també hagi sigut l'any que he pujat jo, ha estat l'any que ha marxat ell, vull dir, sí que n'he pres exemple, però sempre des d'equips inferiors. Tu, com a porter, quines són les millors característiques del Toni? En Toni, que sap, sobretot, perquè jo no en sé, que sap donar seguretat a la defensa. Jo és la virtut que m'agradaria aprendre d'ell. Creus que la gent espera del Xandri un nou Toni Vila a la porteria? No sé si ho espera. O són maneres diferents de jugar i no... No sé si el públic ho espera, jo sí. El senyor Valero Rivera és l'entrenador del primer equip d'handbol del Futbol Club Barcelona. Hola, bona nit i bon profit, perquè t'hem enganxat aquí al mig del sopar. Bona nit, gràcies. Escolta'm una cosa, tu coneixies d'algú el Toni Vila o realment no en tenies referències? No el coneixia. Només hem vingut perquè el pare de l'Enric Massip doncs em va demanar a veure si podíem vindre i doncs ens agafava una setmana que sí que podíem fer perquè estem treballant de matí i tarda i doncs avui era un dia que podíem aprofitar per vindre i entrenar una mica. Realment això que heu fet de venir a Cardedeu sembla que és una excepció, vull dir que no és una cosa que sigui massa sovint. Està claríssim que és una excepció, nosaltres mai ho fem això. El que passa és que m'ho va demanar i coincidia que podia ser aquesta setmana, doncs hem vingut. Escolta una cosa, la Copa d'Europa sembla que la primera eliminatòria està bé, no? Sembles fàcil. Sí, no coneixem l'equip, és a dir, és un equip austríac. Sembla ser que bueno, per almenys a l'handbol, austríac no és molt fort, però no coneixem l'equip, tenim que veure'l ara, setmana que ve o l'altra, i podrem ja valorar més exactament si és un bon equip o no. De moment penso que hem tingut sort amb el sorteig. I la Lliga, com es veu ara a principi de temporada? Home, difícil, com sempre, difícil perquè els equips s'han reforçat moltíssim, hi ha equips molt forts, l'Atlètic, el Vidasó, el Granollers aquest any, la Videsa, el Teca, que sempre els últims 3 anys ha quedat segon. Serà molt difícil aquesta lliga i veurem si la tornem a guanyar, que ens faria moltíssima il·lusió guanyar-la per cinquena vegada consecutiva. Escolta'm, tota aquesta polèmica dels àrbitres, ho dic perquè nosaltres amb l'Alexandre Codina, que és de Cardedeu, tenim forces referències. Com ho veus tot això? Home, jo veig doncs, que si els àrbitres han demanat canviar el director tècnic, doncs què millor que ells per saber si els hi valia o no els hi valia aquest senyor, no? Jo, si ells han demanat, doncs penso que el que hem de fer i hem fet els equips és recolzar aquesta opinió i de fet doncs s'ha canviat. Ara veurem si el que ha sortit ara doncs és millor que el que havia o no. Haurà que donar-li temps. Però el que està clar és que si els àrbitres demanen alguna cosa, penso que tots els equips tenien que recolzar aquesta petició. Ja per acabar, no volem molestar més. L'Enric Massip és un home força conegut a Cardedeu, el seu pare és l'entrenador. Escolta'm, què en podem esperar de l'Enric?
Home. Esperar alguna més, perquè ja sembla que ja està al màxim. Home, al màxim no, que és molt jove. Penso que té que millorar molt, és un jugador que ja que va vindre l'any passat, que està ajudant ja molt a l'equip. L'any passat vam fer tots una temporada molt bona i el que penso és que l'Enric doncs, té que millorar i pot millorar. No? Penso que ara és millor jugador que fa un any i jo espero que estigui molt temps al Barça perquè sigui encara molt millor del que serà. El Lorenzo Rico, porter internacional, porter del Futbol Club Barcelona. Escolta'm, això d'acomiadar un porter, un col·lega de professió, quina sensació et fa a tu? Bueno, pues ha sido sorprendente porque 23 años en un club llama realmente la atención y ojalá pueda tener algún día la satisfacción de un homenaje, por lo menos tan entrañable como este. ¿Tú cuántos años fa que te dedicas a l'handbol? Pues cerca de los 20, 21 años, pero desde luego no en el mismo club. Es lo que tiene muchísimo mérito. ¿Y cuándo piensas aguantar más? No mucho más, no mucho más. Yo creo que... Et faig aquesta pregunta perquè Cardedeu estem una mica així moscos amb tu i pren-t'ho bé, perquè tenim el Jaume Fort. I sembla que Lorenzo Rico, la selecció, Lorenzo Rico li pren el lloc al Jaume Fort. Hombre, si es por esto, desde luego a Jaime le queda muchísimo más tiempo que a mí, ¿eh? Pero no, no mucho más. 2-3 años, no creo que más. Escolta'm, parla'ns una mica del Jaume, tu el coneixes, quin futur li veus dintre de l'handbol? Hombre, ahora mismo está entre los tres mejores porteros de España. Creo además que ahora en el presente atraviesa un momento genial de forma. Y bueno, todo se viene recompensado, o se ve recompensado por los triunfos de su equipo. El partido que jugó en el torneo de Granollers estuvo realmente sensacional. Y es una garantía tenerle como compañero. Muy bien, gracias. Y yo de mosca, prendo bien. Ah, home, ja ho sé. Clar, el Bujovic i el Vukovic, tot i que el Vukovic sembla que de moment no vol parlar, ja veurem que si voldrà entrar a la conversa, són dos jugadors iugoslaus de l'un millor del món. ¿Entiendes el català o mejor en castellano? Català nada y castellano poco. Pues con lo poco de castellano intentaremos defendernos. Hay una cosa, tú eres de la selección yugoslava. ¿Cómo está ahora mismo la selección yugoslava? Yugoslava es que representación me ayuda. Casi me puse en curas. Realmente se me que el Vukovic, que es el intérprete, se me que se le está escapando al río y no entes más sobre la pregunta. ¿Le puedes volver a repetir la pregunta? No me acuerdo ahora. No, ahora hablando en serio. Con todo este lío que se ha armado en Yugoslavia, ¿puede ser que la selección pierda peso importante? Está claro. Es culpa de él. Buk, pregúntame. Realmente, preguntaba, por favor. Si la selección yugoslava, con todo este lío en Yugoslavia, perderá peso importante dentro del mundo internacional. Sí. Dale ches, Bobovic. Nos hemos quedado en Sasmegorovic. Que lo traduzco, ¿no? Sí. Dale ches, representación Yugoslavia, zbog svih ovih događaja, izgubiti težinu na internacionalnoj sceni. Es posible. No, ahora en serio, sí, sí, es que la selección yugoslava ahora está un poco tocada con todo esto porque hay muchos jugadores que son croatas y que no va a jugar, creo, nunca más con selección yugoslava. Pero puedo decir que Yugoslavia ganó medalla de oro, la selección waterpolo, en último europeo, y también los juveniles de balonmano ganaron medalla de oro sin los croatas. Y voy a decir que hay muchos jugadores serbios que juegan en Croacia y no hay muchos jugadores croatas que juegan en Serbia. Entonces voy a decir que los mejores jugadores son serbios. Mira, claro, esto que sucede allí creo que no merece ningún país del mundo, tampoco Yugoslavia, pero
últimas noticias dice que se afirmó un alto de fuego y no sé, un posible paz y espero que se arregla todo esto porque tengo muchos amigos en Serbia y en Croacia y deseo que todo salga bien. Bukovic, ¿tú cómo ves todo este tema? Bueno, más o menos igual como mi amigo. Va a ser difícil que un equipo sin tantos jugadores croatas que estaban jugando hasta los últimos torneos con la selección yugoslava, va a ser difícil que arregle todos los detalles hasta la Olimpiada, que queda muy poco tiempo, que quedan menos de 300 días, menos de 10 meses. Y la selección nuestra casi siempre en los éxitos que ha tenido hasta ahora se ha basado precisamente en los detalles pequeños de juego. Vamos a ver qué pasará. Yo espero que con la calidad de gente que queda en las repúblicas que quieren jugar bajo la bandera de Yugoslavia, que habrá bastante calidad para seguir luchando por lo menos para las medallas olímpicas. Por cierto, y si me permitís la indiscreción ya para acabar con este espinoso tema, vosotros sois serbios. Sí. Tú también. Mira, somos montenegrinos los dos, pero somos serbios, sí. Ya dejando este tema aparte, oye, vosotros dos ya sois campeones de Europa y este año volvéis a luchar por la Copa. ¿Cómo veis el tema? De momento parece que Austria es un rival fácil. Pues yo no creo, porque el año pasado eliminaron un equipo francés, Créteil, que hemos jugado hace 2 años contra ellos, un buen equipo. Pero digo que somos campeones, tenemos que luchar, jugar por lo menos final, que siempre es más difícil, no sé, defender algo que ganar. Va a salir todo el mundo a por nosotros. Pero yo no veo ningún equipo, ningún rival este año que nos puede molestar mucho. Entonces creo que Barcelona puede repetir el éxito del año pasado. Vukovic también se muestra tan optimista como Vukovic. Bueno, sí, con una matiz pequeña, que los austriacos están muy fuertes físicamente y ahora con el entrenador yugoslavo que está trabajando unos 3 años allí, están cogiendo un poco de la técnica necesaria para codearse con los grandes. Somos favoritos y lo normal es que ganemos los 2 partidos, pero digo que de principio no será tan fácil como se piensa. Pues muchas gracias, Vukovic. Muchas gracias, Vukovic, por venir a Cardedeu, por hacer un poco de espectáculo delante de la gente aficionada del balonmano Cardedeu. Y también gracias por el humor del principio. Gracias a vosotros. Gracias. Gracias. El senyor Massip, entrenador del Cardedeu i, per tant, entrenador del Toni Vila durant bastant temps, què hem perdut amb l'embol? Hem perdut un gran jugador, un gran company, un gran amic, no? Avui particularment estic molt content perquè crec que el Toni ha tingut el convidat que ell es mereixia després de tants anys i crec que a més ha sigut un dels artífices que en aquest moment estiguem jugant a la categoria que estem. I, en fi, només guardo un bon record d'ell, igual que espero que tots els companys el guardin també. Realment et fiquen ara en un compromís amb la porteria o realment està ben substituït el Toni? Bueno, està ben substituït, jo crec que amb el seu germà Jordi i amb el juvenil Xandri, el Joan Xandri, crec que l'equip ha de funcionar molt bé. El que passa és que quan arribin a tindre la veterania el carisma que tenia el Toni, crec que haurem suplit del tot. De moment ho trobem a faltar molt. Escolta'm, Albert, bon profit. Gràcies, home. Escolta'm una cosa, tu amb el Toni ets, crec, l'altre jugador més veterà de l'equip. Jo, sí, em sembla que sí. Jo porto, em sembla, 20 anys jugant a balonmano, vaig començar a Cardedeu, el que passa que vaig tindre un forat entre mig, van ser uns 6 anys que vaig estar fora de Cardedeu, vaig jugar a Granollers. Però bé, ens coneixem des de, bueno, imagina't, des del principi de tot. Encara que ell jugava en una altra categoria, perquè sempre ha sigut, doncs, 3-4 anys més gran que jo. Explica'ns alguna anècdota del Toni, així, que tu coneguis, i que es pugui dir per la televisió. Que es pugui dir, n'hi ha molt poques, però n'hi ha de molt curioses, no. I alguna que no es pugui dir? No, no, t'explicaré les que es poden dir. Per exemple, recordo, doncs, l'època del Toni sempre ha sigut un tio molt, doncs, francament, molt divertit, que sempre ha fet de la seva, sempre ha sigut molt carismàtic. Doncs jo recordo l'època
que en un partit fàcilment feia dues, tres, quatre tombarelles, feia la vertical, quan li feien un gol doncs s'emprenyava i fotia tot, vull dir, francament, era un porter que era capaç de fer qualsevol cosa mig al camp, no? Des de tombarelles, fer la vertical, mentre l'equip estava atacant, i tothom estava més pendent d'Antoni que no d'una altra cosa, no? Vull dir que ha sigut un porter que realment ha marcat història, Cardedeu, no? Francament, ho trobarem a faltar. Sembla ser que el toc humorístic al primer equip de l'Cardedeu s'ha perdut amb el Toni. Tothom coincideix més o menys amb això. Home, evidentment hem perdut una part molt important, que és el feeling que tenia el Toni a dintre l'equip, doncs, no sé, es notava, no? I sempre era un jugador que donava la seva nota de gràcia i, bueno, vull dir, sempre estava allà per qualsevol moment fer la seva gracieta. Aleshores, bueno, segurament sortirà algun substitut perquè tots els equips hi han 16 o 17 jugadors i aleshores n'hi haurà algun que farà la gracieta, però clar, no serà el mateix. I les postres del sopar van ser força espectaculars. Es tractava d'un gran pastís on, com no, es felicitava i s'acomiadava d'una manera molt dolça el Toni. I encara quedava una placa per donar. Pere Àries agraïa així la vinguda del Barcelona al nostre poble. Automàticament i amb una ordre de l'entrenador Valero Rivera, tot l'equip del Barça abandonà la sala, demostrant la disciplina a la que estan sotmesos. Però, és clar, vosaltres, després d'haver escoltat a tanta gent parlant del Toni Vila, ara deveu tenir ganes d'escoltar-lo parlar a ell mateix. Això serà tot seguit, després que el gegant Bujovic deixés en evidència l'alçada d'aquest reporter. Bé, són tres quarts d'una del dia del teu homenatge o després del dia del teu homenatge. Curiosament, avui fa 4 anys que et vas casar. Sempre decideixes fer les coses tal dia com avui, un 10 d'octubre? Bé, aquesta vegada no ha sigut decisió meva, sinó que ha sigut circumstàncies de que el Barça ha pogut vindre amb un dia nou i estem molt contents doncs, que hagin vingut i he donat la casualitat que sigui nou, 10. Bé, explica'ns una mica com ha anat avui. El partit, els 8 minuts que has jugat, el públic, què ha sigut el més emocionant per tu? Bueno, el més emocionant ha sigut doncs, que la gent hagi respost a la convocatòria, assistit en massa. Per mi ha sigut un dels dies que he vist el pavelló més ple. M'he sentit molt emocionat al veure tanta gent que apoyava doncs, el handball. I estic molt content dels meus 8 minuts, encara que no hagi vist cap pilota, perquè és que realment un campió d'Europa és molt equip per un Cardedeu. Què has sentit quan els àrbits han aturat el partit, es portaven 8 minuts, acabes de parar, em sembla, l'única pilota que has tocat en el... Urdangarín. Què has sentit en aquell moment? Hi han hagut llàgrimes? No hi han hagut llàgrimes, però m'ha sabut molt greu de que arribés aquest dia i aquest moment. Doncs jo, si hagués sigut per mi, hagués jugat tot el partit. El que passa és que tenien que donar pas a la joventut i en aquest moment pues, els que tenien que jugar eren els de l'equip del handball d'aquest any i m'ha tocat donar la despedida i l'adeu definitiu. 23 anys, a prop de 15 al primer equip, si no he comptat malament. Molts records. Quin és el record més maco i el record més lleig que has tingut en aquests 23-15 anys? Jo crec que el record més maco és el de Logroño, el de la primera pujada a primera nacional A, perdona, primera nacional B, encara que sigui inferior a la categoria que estem actualment, però va ser una emoció molt gran i un ambient magnífic amb dos autocars plens de gent, de públic, que es va desplaçar fins a Logroño. Aquest és el moment més alegre i que recordo amb més intensitat. En canvi, el moment més tràgic o més depriment, doncs, francament no me'n recordo, no en tinc cap. Avui no en tinc cap. Tots són moments alegres. Ara, Toni, t'ho vaig preguntar el diumenge, t'ho torno a preguntar avui. Quin és el teu futur ja com a persona, com a jugador, com a esportista? Què penses fer? Jo crec que en aquest moment, t'ho vaig dir, haig de descansar una mica i després afrontar una altra època, una altra etapa, mirant de formar i ajudant en Joan Conxello en els equips base, donar-los una mica d'apoyo i sembla que no, pues, jo crec que puc influir en algú a aconseguir una mica de cantera. Doncs la canalla, vulguis o no, avui m'han demanat autògraf, cosa que m'ha fet molta il·lusió,
la canalla estava molt il·lusionada al veure el Barça i el Cardedeu jugant contra ells. I jo crec que el meu futur actual o a llarg, o sigui, a llarg vol dir doncs d'aquí un any, és intentar agafar un equip base de Levins i mirar-los de portar com sigui. Quants partits hauràs jugat en aquests 23 anys? Més o menys, no has fet algun càlcul per sobre? Suposo que sempre es fa. Jo no he fet un càlcul, però jo què sé, 700, 800 partits, 900, és impossible de calcular. Són molts anys, són lligues molt llargues, molts partits, però realment m'ho he passat molt bé i no en tinc ni idea. Em hauria agradat portar un càlcul exhaustiu com fa el senyor Cot en el futbol, perquè per estadística avui em recrearia mirant els partits i els gols que he encaixat i els partits que he fet amb els equips que he jugat, els pobles que he anat, perquè gràcies al handball he viatjat moltíssim. Mai a llarga distància com aquest últim any, però a nivell comarcal i provincial i abans havia voltat molt. Vull dir, em hauria agradat fer un resum de la meva vida, cosa que quasi bé és impossible de valorar. En aquests anys s'han passat moltes coses, vull dir, moltes estones les hem passades junts. Em recordaves l'altre dia que havia jugat amb el Viure, amb el Clavell. Me'n recordo el primer partit que es va jugar no fora de Catalunya, sinó ja fora de Barcelona, de la província, que va ser un partit de Copa contra el Santa Cristina d'Aro. Exacte, jo crec que va ser el primer partit. Adéu-siau, eh? Jo crec que el primer partit que vaig sortir de la província de Barcelona va ser Santa Cristina d'Aro i tu hi vas ser aquell dia. No sé, no me'n recordo si vam guanyar o vam perdre, penso que vam guanyar. I em va fer moltíssima il·lusió. Vull dir, imagina't anar a Santa Cristina, que està a dos passes de Cardedeu, la il·lusió que em va fer, doncs pots imaginar-te aquest any anar a Elche, anar a Canàries, anar a Torrevieja, amb un públic, amb un pavelló abarrotat de banderes i gent, anar a Saragossa, anar a Zarauz, a Sant Sebastià, hem anat a Logroño, és increïble, doncs, la meva última etapa amb el handball, el que he arribat a viure intensament el handball. Però volia comentar-te això per l'aspecte que durant molts anys havia buscat un substitut, cas de Cedos, cas d'un noi de Granollers, que me'n recordo ara mateix com es deia, cas de molts porters, que sempre era el porter que tenia que ser el titular i al final sempre quedava el Toni. Com has viscut tu tot aquests esdeveniments, inclús a l'última temporada amb el Jordi, el teu germà, que ell era el que venia de fora, el porter que tenia que ser el titular, al final, titular sempre el Toni. Explica'ns una mica també això. Bueno, jo crec que degut a que sempre es valora més la feina i la tasca d'un estranger, d'un foraster, doncs sempre es buscava un substitut per en Toni i es buscava fora, perquè a Cardedeu actualment no n'hi havien. No és el cas d'aquest any doncs, que ha pujat en Xandri de juvenil, que de moment està donant molt bé la talla. El cas d'en Jordi, del meu germà, que ha vingut ja de parets amb una escola feta del Granollers, que vulguis o no, tenia que ser un home resolutiu. El meu cas sempre ha sigut un cas casolà de la cantera, que semblava que sempre necessitava jo un substitut per ajudar-me, ajudant a l'equip. Per A o per B, doncs, tots els que havien vingut es havien lesionat o es havien avorrit de no jugar i sempre havia quedat jo. Fins que al final, doncs, jo crec que ha sigut el moment de deixar-ho per causes de que ha pujat un juvenil amb classe com és en Xandri. Jo estic segur que si no hagués sigut en Xandri, aquest any estaria encara jugant a Primera Nacional. Els companys de televisió m'han comentat què significava la teva estada aquí, dic que, bueno, ja ho veuràs el que he dit. Suposo que també al Rico se li ha comentat, 23 anys en un equip, ell ha dit que ell porta prop de 21 anys jugant, però que mai només en un equip, en 3 anys, que això era molt important. Ja per acabar, explica'ns una mica, ja per sobre, aquests 23 anys. Jo crec que hi ha molta gent de Cardedeu i de tot arreu, com en Rico, que fa 21 anys que juga, però ha jugat amb diversos equips. Pot ser que hagi jugat amb el Leganés, crec, amb l'Atlètic de Madrid, ara amb el Barça, però ell no podrà mai tindre l'honor d'haver estat tants anys com jo amb un mateix club.
en aquest moment em sento molt content d'haver realitzat aquesta quasi bé proesa, doncs no crec que hi hagin altres paraules, i per mi és un orgull doncs, que se m'hagi fet aquesta despedida tan important, que crec que és la primera que es fa a nivell local i per un jugador. Jo crec que no puc demanar res més. Bé, Toni, doncs moltes gràcies i a ser un bon pare i a ser un bon marit, com em vas comentar el diumenge. Gràcies a tu i a la televisió Cardedeu i a tots vosaltres, vamos. Vale, moltes gràcies. Vale, adéu.